Té la paraula la consellera, senyora Chacón. Moltes gràcies, president. Gràcies, diputada. Evidentment, és obvi, ara n'hem parlat, hi va haver un reguitzell d'accions del govern espanyol per part del govern espanyol per tal de perjudicar l'estabilitat econòmica a Catalunya. Va començar amb la intervenció financera a la Generalitat a mitjans de setembre de l'any passat, la violència que es va visualitzar en les actuacions de repressió del nostre dret a vot a l'1 d'octubre va també impactar i molt fins i tot la comunitat internacional, la retirada de fons d'entitats bancàries que ara hem esmentat, també aquest decret de 6 d'octubre que sota una pretesa excusa d'extraordinària i urgent necessitat d'afavorir la llibertat d'establiment de les empreses a l'estat espanyol, doncs permetia que no fos com era fins llavors, perquè aquesta llibertat estava perfectament garantida, que no fos la Junta d'Accionistes, sinó el Consell d'Administració qui pogués decidir sobre el trasllat de seus socials de les empreses. Per tant, entenem, creiem en la llibertat d'empreses, però no creiem que hi hagi llibertat quan hi ha pressió. I aquesta pressió va ser exercida, fa poc se n'ha fet esment, amb diverses trucades a empreses. Aquest conjunt d'accions orquestrades pel govern espanyol van comptar amb l'inestimable ajut de molts partits polítics, alguns partits polítics, mitjans de comunicació i, com vostè ha esmentat també, malauradament, entitats empresarials. Però la realitat acaba imposant-se i aquest relat catastrofista doncs, va quedar sepultat per la realitat dels resultats dels indicadors. Vam actuar amb rigor, vam voler fer un estudi sobre el trasllat d'empreses. Vam donar que de les 618.000 empreses que hi ha al territori català, un 0,59% es van traslladar. Un 80% sector serveis, s'ha esmentat també, moltes d'elles doncs, vinculades al sector financer, etc. Miri, quan nosaltres comencem a escoltar que alguns partits polítics, algunes veus, parlen dels actius de la nostra economia productiva i deixen aquest relat catastrofista, ens començarem a creure que els interessen els llocs de treball i les empreses de Catalunya. Quan comencem a escoltar que posen en valor quins són realment, com deia, aquests actius, ens començarem a creure que els llocs de treball els preocupen. Perquè, com he dit, els actius de l'economia productiva, la nostra economia que volem sostenible, integradora, oberta al món, doncs, siguin exposats, estaran per damunt del que és aquest relat que intenta ofegar la nostra economia. Gràcies.